Què? Ja veuria. M'estàs vacilant? De vegades t'has de deixar portar una micada. No sempre et pots resistir. Jo no em resisteixo. Ah, no? Marxar corrents a casa i tancar les finestres no és resistir-se. No. Ja. Tens massa por, Ada. Hòstia, doncs clar que tinc por, Cel. És que si bé s'emportarà tot. S'emportarà la meva casa, la meva família. Hòstia, clar que tinc por, tia, que a mi aquestes coses m'importen, saps? Què vols dir amb això? Què et penses, que a mi no m'importa? A tu tot això t'és igual, Cel. Tots nosaltres som igual, tu l'únic que vols és fotre el camp. Saps què passarà? Que si no se t'emporta el tornado, t'acabaràs pirant igual. El vent s'emporta coses, però en porta d'altres. No tot pot seguir sempre És que jo no vull coses noves. No les vull. Jo no vull que s'emporti el que és meu. No vull que se t'emporti a tu. Si marxem juntes. No puc. No puc. No vull. Jo sol vull anar a casa. No ho mereixes perquè no vals una puta merda. I m'he donat compte d'això, que em vaig penjar d'una pija, d'una hipòcrita i d'una escòria humana. Clara, m'agrades. M'agrades. M'agrades des de fa... no sé, bastant. Però hi havia gent com ara i tenia por de que sabessin que... Per què m'has d'escriure la carta? Que per què em vas escriure la puta carta? T'ho acabo de dir, joder! Vale, i després de tot el que ha passat apartes! És que no vals la pena, tia! Espera. És que tenia por de que pensessin que sóc... Que ets què? Fa, que ets què? És igual.